Acabem d'acabar la cursa d'Abril. És la segona vegada que venim tot un equip de Common Films a documentar la cursa d'Abril des de terra, mar i aire. Ha sigut un èxit. Sempre és un èxit treballar amb aquest equip de gent tan maco, amb tota la família de l'Abril, amb el Jesús, amb tots els companys. Per una causa justa a l'Abril i la seva família. Des de Common hem tingut els dos companys de Mars. També hem comptat amb els companys de la Udron dels Mossos d'Esquadra, el Marc com a producer, la Isona, content creator, la Ingrid amb el seu gimbal i jo com a càmera. El sentiment que tens quan veus a gairebé 5.500 persones corrent per la teva filla. Des de Common estem molt contents sempre de participar en un esdeveniment com aquest, solidari, per l'Abril. Tant de bo trobem ja d'una vegada per totes la solució, no? Aquestes malalties estranyes. Va per tu, Abril. Ai, no sé què dir ara.